Périscope sur France Bleu Roussillon avec Sébastien Girard. Anar per la vida a bicicletes a dues rodes és d'allò més agradable. Esteu d'acord o no? I tant. Jo totalment. El problema és que si mirem ben bé a la ciutat de Perpinyà com a les altres ciutats també, hi ha més botures que bicicletes, i esteu d'acord també. Sí. I justament el nostre convidat, Lanza Perducci Domerga. És això? Pertucci Domerga és membre molt actiu de l'associació Velo Antet, que acaba de celebrar els seus 20 anys. Tenim un expert, per tant n'aprofitem. Com és que la gent aquí a Perpinyà fa pas tanta bicicleta com a la resta de països del nord d'Europa, per exemple? La cosa que torna més sovint quan parlem a la gent és que no se sent segura per fer bicicleta. I doncs nosaltres enfoquem primerament la falta de pistes, de carrils de bici que siguin separats de la circulació automòbila. Això és el primer punt. El segon és la continuïtat, perquè a Perpinyà tenim aquest problema que hi ha carrils a vegades, però es tallen arribant a la primera intersecció i doncs no hi ha eficacitat i la gent es posa en perill. I el tercer punt és l'aparcament. Doncs has de poder arribar en un lloc i poder aparcar la bici, que no és fàcil robar. En aquella temàtica, com en moltes altres, és l'història sempre de l'ou i de la gallina. Si hi havia més infraestructures, hi hauria més ciclistes, i si hi havia més ciclistes, també hi hauria més infraestructures, no? Almenys és això que diuen els polítics que no volen fer res. Nosaltres veiem arreu de França i arreu d'Europa que quan es proposen infraestructures, qualsevol infraestructura, si és esportiva també, la gent s'hi posa i la fa servir. Doncs s'ha de començar amb això i la cultura de la bici vindrà després. Alguna pregunta al plató, Marina? Sí, jo també sé que hi ha molts tallers per reparar les bicis, perquè molta gent es diu, sí, però una bici després, si he de canviar la roda, com ho faig? Doncs hi ha tallers, no, a Perpinyà? Sí, hi ha els nostres amics de la Casa Bicicleta, a prop del carrer Foix, es diu carrer de la Llanterna. És un lloc on pots anar amb gent que t'ajuda per arreglar la bici, està molt bé. Però jo justament trobo que és un argument que el cotxe necessites anar a un mecànic. La bici, amb poca cosa, es pot arreglar a casa. És molt fàcil. L'Eric té una pregunta. Per funcionar i per circular per Perpinyà, jo sempre soc pare, tinc por de circular amb la meva mainada a la bici. Com me podeu tranquil·litzar? Fins a 8 anys tens dret de circular a la vorera. Tu amb la teva filla o la teva filla sola, si és prou gran. Doncs jo faig així amb la meva, que té 8 anys ara. I si no, és com cadascú fa com pot. Perquè com se fa la pedagogia de la bicicleta? Si podem pas anar amb la meva nina, puc pas anar pels carrers de Perpinyà. Nosaltres ensenyem almenys als adults, potser els nens és més complicat, o als adolescents. Ara mateix es poden donar trucos per saber com circular en seguretat. El més possible. Hi ha trucos que tens amb l'experiència que podem passar directament.